Simis. Amb Albert Bazán i Marc Cadafalch. Dels arbres al cel, que comenci Déus i Simis. Estimades i estimats, benvinguts a Déus i Simis. Bona tarda. Ara. Que es noti. Escolti. Avui és un dia especial, perquè avui, després de 2 anys i mig de projecte, juguem a casa. Vale. Gràcies al barri on Déus i Simis s'ha gestat, ha crescut i probablement morirà algun dia. Hem estat a Sants, a Font d'en Fargues, a Poblenou, inclús per la Cabralunya profunda, com a Camprodon, Cunit i Santa Coloma de Queralt i Mare pobles de Déu. d'aquests. Sí. Però poder fer un programa a les festes de Gràcia, aquest barri que tant estimem i que tant a la merda se'n va, ens omple d'orgull i de satisfacció. Per tant, deixeu-nos agrair primer de tot a l'organització del carrer La Perla per convidar-nos i formar part de la seva programació. Moltes gràcies. Gràcies. Perles de Gràcia. Gràcies de Perles. Gran carrer de dia. Gran carrer. Gran carrer. Animalada, no? Animalada. Sí. Més endavant tornarem a parlar d'aquest barri, però anem a les coses importants. Va. Qui som? Doncs som Déus i Simis, un podcast on parlem de música amb gent que fa música i gent que ho intenta. Persianes. Ens podeu trobar a Spotify, YouTube i si teniu el cervell fregit, també tenim Instagram i TikTok. I com sempre, m'acompanya l'inigualable comunicador cultural de confiança, la bèstia de la retòrica, Vale. Albert Bazán. Bona tarda. Hola, Albert. Què tal? Com estàs? Fatal, la veritat. Molt deshidratat, però ara, per sort, passa una mica de ventet. Però estic bé. Et passa que et preocupen les multituds, a tu? Em preocupen molt les multituds. Sort que quan hem arribat no n'hi havia tanta de multitud. Estàs salvat ara, eh? Estic aquí dalt. molt salvat, sí. Saps que avui no estem sols, no? En quin sentit? No, és que avui el programa em fa moltíssima il·lusió, perquè avui ens acompanya una persona fundadora d'un dels grups més emblemàtics i històrics d'aquesta ciutat i d'aquest país, amb el que espero que quan aquesta hora acabi ja puguem dir que som amigos para siempre. Ara. Un fort aplaudiment per Rogeli Herrero, dels aplaudiment. Manolos. Amigos para siempre. Ole! Així s'entren. Molt bé. Com anem? Vaya tamacle, eh? Comencem molt forts. Tens el micro aquí, sí. L'has d'agafar com si fossis un crooner. Tinc un micro aquí. Això està bé, aquest tipus de micro. Sí, M'agrada. i a mi també. Rogeli, Per això- bona tarda. Bona tarda. Com estàs? Molt bé, molt content de ser amb vosaltres. Guitarra a la taula, eh? Guitarra a la taula. És que comencem molt forts, però ara de moment L'ha la deixat parquem. algú, Algú mala idea. Rogeli, et van dir que parlaríem de cultura catalana, Sí. però parlarem més aviat d'una part més específica de la cultura catalana que es diu Los Manolos, per començar. Home, una gran part, de la Molt bé. cultura catalana. Doncs moltes gràcies. Podem començar pel principi? És un bon començament. Perfecte. L'any 1989, És veritat. tinc entès, I apuntat. et vas ajuntar amb alguns amics teus i decidiu començar un grup de rumba. Què recordes del naixement de Los Manolos? Com va ser? Bueno, que era més jove i era molt guapo a l'època aquella. O sigui, els dies eren molt llargs, vull dir que no s'acaba mai. Vull dir, o sigui, les nits era com un passe per anar l'altre dia o l'inrevés. Les nits eren molt llargues i els dies eren curts. Bueno, era l'època que començàvem a tocar, si toqueu un grup vosaltres, doncs els músics que comencem a tocar, la història és quedar i estar sempre al local, assajar i sortir amb els músics, anar a veure concerts d'altres músics i fer vida de músic. Llavors, doncs, de diversos grups ens trobàvem també per tocar rumba, que era la música pròpia del meu barri, que era Hostafrancs, i vam començar a versionar coses que ens agradaven a nosaltres, no? I versionant temes d'Eric Clapton o dels Beatles o de... No sé, I ja els versionàveu a rumba? Ho passàvem a rumba i tocàvem amb Fenders... Elèctriques. Sí, eh? Rumba feta amb Fender. amb Fenders, sense pua. El que passa és que, clar, quan portaves una estona ventilant, o sigui, quedava la mà feta pols. I llavors, No tenies dits, no, al final? al cop de la caixa no anava bé i vam dir tornem a la guitarra aquesta con cal perquè si no anem malament. Si éreu rockeros i rumberos. Però bastant trencadors, no? Home, sí. Collons, és una bona Sí, iniciativa. bueno, en aquell moment... Saps què passa? Que quan hi ha una proposta diferent al que acostuma a haver en un moment determinat, vull dir, ara passa el mateix. No? En aquella època nosaltres, quan vam començar a sortir, hi havia molt grups de noia cantant i 2 o 3 nois acompanyant. Bueno, de banda, com si diguéssim. Clar, llavors de sota apareixen 10 tios allà. Que éreu 10, eh? Sí, en trajes de colors.
amb una estètica així una mica que no sabien ben bé per on agafar-te i allò va ser com molt trencador. Tu creus que us vau convertir en el grup de referència a Barcelona durant una època? Festiu. Jo això no t'ho he de dir perquè no ho sé. Jo només sé que vull dir que aquell any, els anys aquells 90 es van treballar moltíssim. I sonaven per tot arreu i això que és una evidència. Al final ja era com pesat sentir-te dir, hòstia, una altra vegada. Però, grup de referència, això diu la crítica, ho diu els periodistes... Els periodistes ho diuen. Sí. Molt bé, doncs si ho diu vosaltres estic d'acord. Però clar, quants anys tenies llavors? Com vas viure aquest... Menys cara. Però ho vas viure bé o no? Ho vaig viure molt bé. Home, ja m'ho imagino. Va ser fantàstic. Vau tocar la clausura dels Jocs Olímpics Hòstia. i això he vist que va ser com un esdeveniment històric, no? Perquè tothom ho recorda. Va ser un abans i un després o no? Sí, els Jocs Olímpics van donar un lligam especial per tot Barcelona perquè qualsevol veí de qualsevol barri es va sentir implicat d'una manera indirecta i altres directes, però amb el que seria la celebració de les Olimpiades de Barcelona. I aleshores doncs, van tenir la sort que l'organització penso que va tenir el bon criteri de fer la cluenda a la música popular de Barcelona, que és la rumba catalana. I va tenir l'encert de poder juntar 3 generacions de rumberos i ajuntar paios i gitanos. Estava el Paret, estava Nos Amaya i estàvem nosaltres. I allò va ser un gran què, no?, per part de l'organització. Aleshores, doncs, el que sí que ha passat a partir d'aquí, que això és la màgia de la música i els intangibles de la música que no sap ningú ni d'on cauen, ni d'on venen, ni on van, ni què fan. Però que vull dir que la nostra música va formar part de la banda sonora de com a mínim un parell de generacions. I això és una cosa que, ja et dic, ni es compra ni es ven, ni encara que la busquis l'aconsegueixes, sinó que surt o no surt. I es va sortir. I estem molt agraïts, evidentment. Home, va sortir, porteu 36 anys en actiu, amb anades i vingudes. Sí. I... Aquesta gent no se'n va ni aigua calenta. També hem vist que vas deixar el grup i vas tornar, no?, durant un temps. Com va anar aquesta història? 9 anys després, no? Sí, bueno, coses que passen. Vull dir, si ja costa conviure en parella... Home, imagina't. Imagina't amb 9 altres homes. Amb 10 persones, doncs... I tots enjaquetats. Clar, llavors, si a un li fan pudor els peus, l'altre no renta les dents, aquelles coses, al final tot això cansa. Clar, perquè com anàveu a concerts? És a dir, 100 anys, anàveu amb una furgoneta gegant, amb cotxes o com? Amb autocar, costàvem a sortir amb autocar, amb autocar. I sense mòbil, Ja. Sense mòbil. Sí. Per guiar-te, dius? Per arribar als jocs? No hi havia mòbils, en aquella època. Clar. Als anys 90 anàvem amb els mapes de carretera. És que a mi això em sorprèn molt, jo no ho entenc, perdó. Bueno, és que no ho he viscut. Bueno, les senyals de la carretera potser estaven millor que ara. No, segurament no. Els mapes, no, anàveu amb mapes, no? Físics, a dins del cotxe. És que... Dins l'autocar. Actualment, clar, ara, per exemple, amb el tema de la tecnologia digital, l'Homo sapiens, com deia el Harari, està a punt de desaparèixer. S'imbecilitza. Bueno, això ho has dit tu, però sí, estic d'acord, eh? Ho diu també el Carbonell, vull dir, jo estic completament d'acord, vull dir que... Sí, és evidentment, i llavors estem perdent el sentit, ja havíem perdut el sentit abans de l'olfacte i de l'oïda, no? I a poc de la vista. El de la vista, però és que ara ja, amb el tema aquest, ens quedem cegatones... Ui, jo estic molt sec, eh? Jo estic molt segur i tinc 27 anys. I després vas amb el cotxe i ets incapaç de mirar una adreça o una fletxa que posa vés cap allà, no? I vas mirant el liu aquest, vés cap a l'esquerra, a la propera gira a la dreta. Ara parlen, tu, ara també parlen. És impressionant. Hater de Google Maps. No. Vull dir que no és ni millor ni pitjor, però vull dir que fèiem igual les coses. Vull dir que les coses sempre s'han fet igual. Sí. O sigui, la gent ha fet fills tota la seva vida. Pues no? El mateix. D'una manera o d'una altra. Un lloc aquí o un lloc un altre. Bueno, i una cosa que també ha canviat després de 30 anys tocant és la música i la manera de fer-la i la manera de consumir-la i els escenaris. Tu, què és el que més et sorprèn de com ha canviat la música i la indústria en general des que vas començar fins ara? Saps què passa? Que ha estat una cosa progressiva, perquè com qualsevol acte humà no passa d'avui per demà. No? És com un refredat. Mira, refredat, ja estic bé. No? Tens uns dies, no? Això passa el mateix. I va començar que abans, o sigui, la indústria tenia una manera de funcionar. Us ho explico ràpidament perquè fem d'allò. Vull dir, tu eres un grup, funcionaves per sales, perquè hi havia sales, hi havia circuits més o menys. Aleshores, les companyies de discos enviaven els ARs, que eren els encarregats d'artista repertori, per buscar nous fitxatges. Llavors et fitxaven. Feies un disc, acostumaves a fer un disc,
o els que fossin, i quan feies la promoció hi havia com una mena de fórmula matemàtica que tanta promoció feies, tanta visualització tenies tant a la premsa com a la ràdio com a la tele, tenies tants bolos i venies tants discos. I era com una mena d'equació que tothom vivia. Evidentment, les companyies guanyaven el més gran del món i nosaltres, com sempre, guanyàvem dels bolos i dels discos molt poc. Molt poc. I això va anar canviant perquè des del moment que es va poder una persona qualsevol a casa fer-se una bona gravació i fer-se un disc, a partir d'aquí que tu pots generar un producte, una obra, i la pots donar a conèixer d'una altra manera que no sigui una companyia que porti un avall, sinó que portes tu, doncs és una manera més universal i, si vols, més democràtica s'ha democratitzat de fer-ho. Ara, Com tot, té els seus pros i els seus contres. I què et sembla, tu? Què té més? Pros o contres? No ho saps. Vull dir, ara et diré, És és que complicat, abans era millor, ara és pitjor, tal i qual. No, vull dir, el que passa que sí que ha passat és com, per exemple, en el món dels llibres, que l'oferta és tan gran que la demanda no arriba a acaparar tota l'oferta que pugui haver, perquè hi ha una oferta desmesurada. Que està molt bé també, cadascú que expliqui el que vulgui, però hi ha molta oferta i igual potser no tenim temps amb una vida de consumir-ho tot. Però abans, què vols dir? Digues. No, que de fet, ja que estàvem parlant dels escenaris d'avui en dia, sou part de l'èxit de The Tiets. No sé si ho recordes, perquè una mica abans del Coti per Coti van decidir col·laborar amb vosaltres. Hòstia, com l'ha filat el tio, eh? Et tallaran les cames, nen. Jo no, no tallaran les cames. Va aconseguir que fessin una rumba als Tiets, que això és bastant La dels Manolos. No, nosaltres sempre ens ha agradat, i perquè ja ho fèiem a l'època i ens agrada ara, els que anaven davant nostre, de fet qualsevol carrera, sigui musical, o sigui artística, o sigui professional, tu el que vas fent és seguir les petjades a la sorra que altres davant teu han deixat. Llavors, quan nosaltres vam començar, van tenir oportunitat de fer coses amb el Paret, van tenir oportunitat de fer coses amb els Amaya, havien de fer una cosa amb el Gato, malauradament va morir abans d'hora i no va ser possible. I amb els que anaven davant nostre ja vam fer coses. Després, amb els de la nostra generació, hem fet coses. En Gertrudis, amb la Trova Kung Fu, amb Muchachito, hem fet moltes coses. I amb els que venen darrere, quan ens han demanat així, estem encantats de poder fer coses amb ells. I la conya que has fet la fem també nosaltres. Vam fer la cançó que es diu La dels Manolos. I a partir d'aquella gravació, evidentment no és per això, però vull dir, Oasis Tiets ara és un grup de referència. Va ser a partir d'allà, eh? Va ser a partir d'allà. Bueno, ho diem nosaltres, va. Aquí està. Algú voldrà dir, alguna cosa voldrà dir. Sempre, com has dit abans, heu versionat o fet cançons de rumba, però també ho has dit, però en quin moment se us acudeix passar a fer a rumba cançons com aquesta? Però això sí que era innovador, o sigui... Això és una cançó dels Beatles, Marc. Sí, ho sé, All My Loving. Bueno, aquesta no, clar. Fas ben dir-ho perquè quan va sortir la cançó hi havia gent que diu escolta, he sentit uns anglesos que fan la vostra cançó. Dic, bueno, anem a veure. Ah, sí, eh? No, el cançoner del nostre cau, anàvem junts al cau, hi havia una versió... O sigui, hi havia... All My Loving. Hi havia All My Loving, i era la vostra, perquè no hi havia la lletra, sinó deia Nine o Nine o Na. En quin to? Eh? En quin to estava? Ho recordes? Hòstia. No recordo el to. En do, estava en do. En do? En do, sí. Bueno. Estava en do? Sí, estava en do. Sí, Duarte estava en do? Bueno, és igual. Sí, estava en do. No, això bàsicament és un acte d'amor. O sigui, nosaltres, ara parlàvem aquí amb el David Duarte, que hi ha un carrer d'aquest any, el carrer Joan Blanca de Baix de Tot, d'aquí de Gràcia, Sí. Ah, hi ha el carrer dels Beatles, és veritat. que l'ha dedicat als Beatles, i ahir vaig anar Ah, sí, Joan Blanques. i em vaig emocionar perquè realment hi ha molts detalls que implica, vull dir, que saben Que la gent està enterada allà. que saben qui eren, l'obra, les etapes, etc. Això va ser bàsicament el que us deia abans, quan ens trobàvem de diferents grups i feien jams, tocaven temes que ens agradaven, i els Beatles per nosaltres eren uns referents, com molta altra gent, però un d'ells va ser els Beatles. I fer All My Loving va ser un acte d'amor i d'agraïment a la seva obra. Va ser la cançó que més ho va rebentar a l'inici dels Manolos? Absolutament. Absolutament, perquè va ser el single que la companyia va promocionar
i va ser la cançó que la gent va ballar l'any 91 hasta la saciedad, com deia aquell. Sí, tant, i tant, i tant. El Marc... I encara la fem, vull dir, més encantat de la vida de fer-la i agraït. Home, i la gent segur que la canta. No et canses de fer-ho. No, clar que no. Què tal els Beatles? Ets molt fan dels Beatles? Dic que sí, però ets aquests que és bastant purista dels Beatles? Saps moltes coses? Bueno, sé coses. A veure, ara si vols que fem un tercer grau... Saps que ho han deixat per la Yoko Ono. No, perquè jo volia dir que el Marc, aquest noi d'aquí que és tan simpàtic, és una de les persones que sap més dels Beatles de tot Catalunya. Pues, ho trobo collonut. Ara quan acabem parlem amb ell i fem una xerradeta. farem un examen. Passarem per Joan Blanques i farem un examen a veure qui sap més coses. Això és del tercer disc, segon tema. Com vulgueu. Després també hi ha la que ha sonat al principi, que és Amigos para siempre. Home, sí. Que aquesta crec que potser juntament amb All My Loving, però no sé, potser ho va rebentar encara més. Home, sí. O no? Bé, aquesta també va ser la continuació de l'All My Loving, que va ser un segon single que va tenir l'acolliment de la gent, molt generós per part de la gent i que va arribar a tothom. El que us deia abans, vull dir, a formar part de la banda sonora de molta gent. Vull dir, en trobo persones de moltes edats que em diuen van tocar aquesta cançó, la van cantar en un casament, en un funeral també. En un funeral? En un funeral. Sí, fins i tot també, vull dir, clar. S'ha de celebrar a vegades. Ara falta només, jo penso que s'hauria de fer una promoció que la gent que es separa amb els divorcis, que també soni. Ah. Seria maco. Ah, per Amigos para siempre. Així teniu més feina. Jo m'atreviria a dir que és la cançó que... Jo he de dir que és la cançó que potser ha portat el català més lluny de totes les cançons composades en aquest país. Perdona? Que és la cançó que ha portat el català més lluny, per l'única frase de Amics per sempre, no? És que en aquest cas és en castellà, però sí. Que no? Sí. Diu Amics per sempre. Amics per sempre, sí, ho diu després. Sí, ho diu, hi ha un tros de la cançó que diu. Sí. Bueno, o sigui, compte que nosaltres encara a dia d'avui, allà on tenim, cantem el meu avi i és tot en català. O sigui, cantem en català, en castellà, en anglès, en italià, i per això no tenim cap tipus de problema. A tope. Molt bé. És el que volia dir. Què hem de fer, Albert? Què hem de fer? Doncs, si et sembla, anem a endinsar-nos una mica en aquesta terra anomenada Gràcia. Endavant, em sembla perfecte. Doncs... Oh! Ens passa una cosa a nosaltres que ens diem déus i simis i tothom ens fa la mateixa pregunta, no? D'on neix aquest nom? Per què déus i simis? A qui li va venir al cap? Doncs la veritat és que aquesta història no té cap mena d'importància i per això sempre expliquem la mateixa mentida pretensiosa, que és que nosaltres, Marc Adafart i Albert Bazán, som els encarregats de desxifrar si a Catalunya hi ha més déus o més simis. Si és terra de déus o de simis. I avui hem vingut fins a Gràcia, terra de lluita, sentiment veïnal, història viva de la ciutat. I des de fa poc temps, terra de moltes barbaries, no sé si t'has fixat. Moltes barbaries i moltes empanades d'un cert país. Moltes, i de cafès d'especialitat, per saber si aquest barri, el barri de la ciutat que estimem més i que ens sentim més nostre, és terra de déus o de simis. He trobat 3 candidats pels simis i 3 candidats pels déus. Val. Quina vols que busquem, els déus o els simis de Gràcia? T'agrairia que diguessis els simis, perquè és més divertit. No et vull condicionar per res, Cap problema. Els simis? Sí, dina, dale. Gràcies. Després faràs déus, vull dir que... No, només faré els simis. L'ordre... Comencem amb el primer simi, que és de Gràcia, d'acord? Jordi Pujol, sense droga i rock'n'roll. Jordi Pujol, sense droga i rock'n'roll. Jordi Pujol, no sé si sabíeu que el molt deslluable 126è president de la Generalitat, Jordi Pujol, el mestre de Yoda de Star Wars blanc, va néixer al carrer Septimània. Sí o no? Sí, un clar defensor de la catalanitat més catalana, lladre, convergent i de Gràcia, la combi completa, que deia aquell. La meva àvia segurament el posaria com a déu, però jo m'he permès el luxe de posar-lo com a simi, no sé si estàs d'acord. Té pinta que li has donat la mà, Jordi Pujol, Bueno, jo l'he conegut, sí, quan... Clar, és que va estar molts anys fent de president de la Generalitat. Sí que va estar anys al PSOE. Tots els 90, no? I bueno, nosaltres ens havien fet... Bueno, ens havien convidat amb una recepció a Palau i sí, i era allà i tant. I és una persona d'aquelles que sap tot de tu. Sap tot de tu, ja t'he vist. Té pinta de dues coses. Aquest grup, sou d'aquí, sou d'allà... Té pinta de dues coses, Jordi Pujol, de donar molt fort la mà i de fer bona olor, també, tinc la sensació. Hòstia, ara ja no crec, Ara ja. Bueno, el tema de les olors, vull dir, perdona, no me'n recordo. El que sí que pot dir que era una persona... És una persona molt que s'hi fixa molt i que es prepara molt allà on va i si sap que ha d'anar a una reunió o una trobada... S'ho prepara. Això està bé, va, això li donem com a punt de no cine. Totalment. Molt bé. Vols conèixer la segona proposta? Coneixem el segon, sisplau. Simial? Som-hi.
Em saluden per l'estret, release el que ve. I els joves s'emocionen quan em troben per la nit. Si estic a una plaça del meu barri de Gràcia. El meu barri de Gràcia, que deia en Good Jan, no? A Tira amb la canya, que és aquest tema. La Peun Gang. Coneixem la Peun Gang? No molt, no passa res, no sé. O sigui, sé que la Peu no acaba de ser del tot de Gràcia. És bastant de gràcia, la Peun. Sí? Home, es movia pel barri. Alguns, però no tots, llavors. Sí. Què passa? Anava a la clotxa, sí, és veritat. Del Segre, no? I tot això. Sí, a mi, Marc, m'havies dit que el Gregori havia sigut professor de Anava a membres de la secretari, Peu. Coloma? Jo pensava que Anava a eres... secretari, que... Sí, no, no sé crec. Sí, anaven al secretari. Guiu Soler. Has Crec. estat profe del secretari? Sí, no, del Pau Casals. Ah. Gràcia. I qui anava al Segre? El Good Jan Soler. No et sona, Jan Soler? Té pinta que anava a poca Jan classe, Soler eh? sí que en sona, Jan Soler. Un tio sí així que en com sona. bastant estrambot i... Ali Sí, Prim. sí que en sona. El Prim, bueno, la Peu Rapat. Gang. Et sembla que són simis de Em Gràcia? sembla que són bastant simis. Bastant simis. Vale, Els i... que És més, És més. ja sé qui és. Ah, sí? Ja saps qui és, eh? Perquè, a més a més, Hòstia. m'ha tocat de prop. Vull dir, ja està, ho deixaré aquí. T'ha tocat de prop. Esperem que no molt a prop t'hagi Uah. tocat, perquè... Vale. També fa bona olor, segur. Sí que no, no. Vinga, va, i l'última proposta. A veure. Simi. I sempre estarà al meu cor. Ah, sí? Sense tu jo no puc, sense tu si no hi ets, sense Vaya, tu ara. jo no sóc ningú. El públic ens segueix. Això no és de gràcia, No, eh? perquè no és teràpia de xoc. Sí, això és sense tu. Però aquesta tercera proposta és qualsevol actor oblidat de pulseres vermelles, Merliles de l'hoquei, la família del Super 3 o la Riera. És un gran concepte, aquest no és una persona com a tal, sinó és més l'espècie... La faràndula dels actors. Exacte. No us enganyo si us dic que durant Són tots de Gràcia. Tots de Gràcia. No us enganyo si us dic que durant aquesta última setmana, a part de suar pel carrer i estar a punt de deshidratar-me i morir, m'he trobat a 4 o 5 actors que no només me'ls he trobat, sinó que els he vist entrant a portals, per tant, són residents. Te'n recordes, Marc? Sí, me'n recordo. Què hi ha més a Gràcia? Argentins o actors frustrats dels grans serials catalans? No ho sé, hauríem de fer un estudi per metre quadrat. Tinc bastant clar. Però la qüestió és que aquesta és la meva tercera aposta per la fauna de Gràcia. Rogeli, bastant simis aquests? O ho hem de decidir ara, no? Bueno, a mi m'agradaria que el públic Si voleu votar, cridés, voteu, i tant. que Votem. cridi el públic. Doncs anem a veure què Crideu. pensa la gent de Gràcia. Vinga. Quina d'aquestes 3 opcions és la més símia, no? Exacte, gràcies. Jordi Pujol, Peun Gang o actors diversos. Vale, llavors la fem. Ho valorarem amb l'aplaudiòmetre. Com més aplaudiu, més simis seran. I crideu. Simis és dolent, Clar, en principi. en principi. Deus és històric. Una Per tu és bo. dicotomia. Ja, és que estem al carrer dels animals, a més, no? Exacte, hòstia. Però és dolent. Per Déus i simis és dolent. Per tant, Jordi Pujol. Jordi Pujol. Aplaudiments pel més simi. És que Bueno, hi ha molt de respecte hi ha a molt respecte l'expresident. per la institució. La Peun Gang, Vale, la Peun. més simis que Jordi Pujol. Més simis que Jordi I Pujol. els actors frustrats de Gràcia que acaben a Madrid. Ara, actors! Molt Però bé, són bona doncs- gent, els actors. Han guanyat els La actors. faràndula. Han guanyat els actors de Gràcia. Pues, molt bé, doncs que soni la cançó dels actors. Que Ah, m'ha no. agradat. I sempre Quina cançó, no, també? Home, sense tu jo col·laboració, Rogeli, amb teràpia de xoc no vau fer. No. No heu fet encara, si més No vols seguir els passos per l'arena de teràpia de xoc, eh? No, de moment encara no. Encara no. Escolta'm, però saps que aquesta vida mai pots dir que no perquè no saps mai què passarà. No, que Tires estan d'aquí tornant. a la Mai diguis volta. mai. Bueno, ho van deixar i ara estan tornant. Estan fent com gira de concerts rememorant els seus grans èxits. Pues ja està. En aquest cas, sense tu només. Som-hi. Rogeli, quan no estàs de gira, com és una vida del Rogeli? Què fas? Què faig? Doncs moltes coses. Dibuixo. Ah, sí? Sí. Ah, molt bé. Amb aquarela? No, amb llapis i carbonet. Hòstia, aquests són els bons dibuixos, eh? De veritat, t'ho dic. Bueno, soc un aprenent, eh? Ah, vale. Faig cançons, passejo, m'estic amb els meus, amb els amics, vaig a concerts, llegeixo, toco la guitarra. Però treballes? No m'avorreixo. No tinc que temps. treballar. No tens treballar. temps. Bueno, quan fas concerts treballes molt, eh? Escolta. Sí, no. Sí, és veritat. Sí. No, intentem passar la vida pues, el millor que es pugui, sincerament. És la filosofia que hem de seguir. Últimament, Rogeli, en aquests programes d'estiu ens estem preguntant quina és l'anècdota o una de les anècdotes més rares o macabres que li hagin passat a l'artista o del grup en qüestió. Tu en recordes alguna que t'hagi passat amb Los Manolos? Anant de gira. Home, tants anys junts, tantes gires, tants països, segur alguna cosa. Home, coses macabres no ens han passat. Bueno, un dels bolos que no es van pagar, Ui! però això és una cosa que allò... Però
Un sí que era molt curiós, que no és una cosa macabra, però sí que és una cosa molt... Una anècdota. Una anècdota curiosa. Vale. Per contracte doncs, es posava que si no et pagaven el caché o una part del caché no començaves a tocar. I això ho fan molts grups i és una cosa bastant establerta, no? Ara tot va via transferència, etc, però abans era molt d'aquí, Molt sobre, molt sobre. Vale, molt sobre. I recordo que una vegada estàvem tocant per un poble d'Andalusia, no digueu quin és, i no hi havia escalers. No hi havia els calés. No hi havia escalers. I llavors ens van dir que esperessin que a mesura que la barra s'anés farcint, de caler, evidentment, doncs mirarien. I llavors van arribar on estàvem al camarín, allà esperant, amb unes caixes de cartró plenes de monedes, de bitllets petits. Us van pagar amb monedes, Us van pagar amb I monedes. el road manager... Compte-ho, ara compte-ho, no? El road manager comptant allà els bitllets petits, les monedes... Diu, bueno, que ara falta no sé quantos. Vinga, una altra vegada. I Hosti, com si fos la màfia, això, eh? Tipus així, no? Què vau treure-ho del tragaperres del bar, no? No sé. Nosaltres estàvem allà esperant i ell anava comptant i tal, i diu, ara ja ho tenim tot. I vam sortir d'allà, molts cops sortien amb un maletí, tipus allò pel·lícula, sortien amb un maletí. Mafiosos. Home, i amb aquelles americanes de color semblava... El que es portava... Ocean's Eleven, Ocean's Eleven. versió Los Manolos. Es portava el tema aquest, vull dir, el tema maletí, hi havia una factura, evidentment, hi havia un contracte, però hi havia una espècie. Cash, era cash. Que maco que és això. Està molt bé. Hòstia, pagar-se amb monedes, espero que... No, aquí... No. Bueno, aquí ens pagaran amb monedes. No, sobre som molt discalcúlics nosaltres, seria fatal. Encara no hi havia cèntims, vull dir que eren pessetes Eren duros, pessetes. Eren duros, i tal, eren duros. 50, 100. Déu-n'hi-do. Una pregunta molt important és quanta vida li queda als Manols? Uau! Has vist? Han decidit que no feia la pregunta. Ja, això, quanta vida li queda? Volare. Li queden molts anys als Manolos, no? De vida. Home, nosaltres tenim ganes de seguir fent música i seguim fent una música que és popular, perquè la rumba catalana és música popular, és la música de casa, Ara. i per tant la música popular mai morirà. Vull dir, potser té moments, com totes les músiques populars del món, de més pujada, de més baixada, ara s'escolta més, ara s'escolta menys, ara ens arriben músiques de fora que ens estan... Espècies invasores, eh? Bé, doncs, però ha sigut sempre igual, vull dir que no és que sigui cap novetat, No. Però les músiques populars sempre hi són. De vegades estan a punt de morir, entren a la UCI, a la UBI, no? A la UCI, sí. A la UCI, UBI, com vulgueu. On vulguis. I se'n surten, i la rumba sempre se'n surt, vull dir, és música Per tant, popular. mai morirà els Manolos. Mai morirà. Mai moriran. Bé, mentre la gent ens vagi seguint i vingui als concerts i no ens digui, nois, Potser ja és moment de... ja pot ser el Feu Bona Olor, per exemple, com deies abans, ja podeu plegar, doncs igualment. No, a la gent li costa molt sortir de l'escenari, però per vosaltres segur que... No us hem vist? No. No? Potser sí, No jo ho sé. crec que quan era petit a algun lloc... Sí? Sí. Sí? Sí. Em És sona. possible. Pot En ser. tot cas, anem acabant la tertúlia, però tenim una pregunta que fem a tots els convidats, que és 4 grups de la teva vida. Grups o artistes referents en la teva trajectòria vital. 4 grups de la meva vida. Sí. Això és molt complicat. Ja, Sí, ja, és ho una sabeu. Poseu aquí Els primers que pensis. Els Beatles. No hi ha en dic un. respostes incorrectes, eh? No, home, he dit abans els Beatles perquè això ja és així. És així. No podria ser d'una altra manera. No pot ser d'una altra manera. Després et faria un... Mira, et faré packs. Va. Us faré packs. Em sembla bé. Llavors hi ha el pack de la música llatina, Vale. altrament coneguda per música salsa, i et posaré allà Héctor Lavoe, et posaré Ray Barreto, et posaré la Sonora Ponceña, i et posaré molts, eh? Rubén Blades. Això és un pack. Això és un pack. Vale. Pack latino. Serà un pack, seran Pack latino. 20 grups al final, eh? Després et posaré un pack de gent que sap fer cançons i que composa de collons. Vale. I te'n diré 2, n'hi ha molts més, però te'n diré 2. Antonio Carlos Jobim i Burt Baccara. Molt bé. Perfecte, Vale. això és un pack. És un pack de 2. Tercer pack. I tercer pack, doncs no sé què dir-te. T'has passat de packs, ara, eh? No, m'he passat de Bachs. No, a veure, el tercer pack el tinc molt clar. Mira, et diré Bach, Vivaldi, Pack. Hòstia. Hòstia. No em Bach, sona. Vivaldi, El pack de Bach. Mozart i Beethoven. Déu-n'hi-do. Home, és un bon pack. És un bon pack. Vale? He deixat aquest pack d'aquí. Vale? I després, doncs, ja està. Ja està. I els No, no, Beatles, ja sí, i els està. també. Beatles. Molta gent, de la rumba, companys, amics meus, de molts grups, però és que si me'n deixo algun serà lleig.
Llavors no Clar, en diré cap. No quedem malament. Molt bé, doncs em semblen bons packs i bons grups. Què farem? Ara em sembla que parlarem de coses de Gràcia. Sí? Sí, sembla que sí. Aquests són de Gràcia, aquests. Sí, amigues i amics, és que no us enganyo si us dic que avui és dissabte 16 d'agost, segon dia de Festes de Gràcia, un indret on pots trobar carrers decorats i les iaies del barri durant una setmana i expats i cafeteries d'especialitat durant tot el puto any sencer. I aprofitaré per llançar un missatge especial. A veure. If there are some expats here, you can go home. Hòstia. We don't want you, tourists and expats, so please, don't come. Thank you. Molt bon anglès. Molt maco, eh? Molt bon anglès. A quina acadèmia vas anar? A on vas estudiar anglès? Escola pública, Fixa't. Sí o no? Veus? Jo ho sabia. Ho sabies, no? Mai has anat a una acadèmia d'anglès? Mai he anat a una acadèmia d'anglès. Tenia una profe de petit, particular. Molt bé, molt guapo. Però, a veure, calmem-nos, que això és la radiofórmula musical de l'estiu i venim a fer-vos moure els malucs, tant si esteu al cotxe, a casa o de vacances al vostre apartament de Torre d'Embarra. Hòstia. I avui tenim l'enorme plaer de tenir amb nosaltres un home, una llegenda, que no podria tenir més essència estiuenca, essent la seva persona un dels membres fundadors i guitarrista d'un dels grups més faranduleros, bailongos, rumberos i, per tant, estiuencs del món sencer. Efectivament, Rogeli Herrero de Los Manolos. Rogeli, bon dia. Com bé saps, ens trobem a Gràcia, un dels epicentres de la rumba catalana. La pregunta seria, què faries tu amb tots els expats que venen a viure al barri, obren negocis on està tot en anglès i on un cafè val de 5 euros cap amunt? Bueno, miraria si queda algun local per obrir, si està encara allò que es pugui llogar, i muntaria una acadèmia de rumba catalana, perquè vinguin a cantar, a aprendre a tocar la guitarra, a fer el ventilador, a fer palmes, a fer-se un ball, i a més d'aquesta manera s'integren al barri de Gràcia. Molt perfecte. Què et sembla? Molt bé. Jo hagués optat per cremar-los tots. Però bé, és una altra... És també una opció, Vull dir... És la segona opció. És la segona opció. No? Si no venen a l'escola que has muntat, Exacte. que passin pel... que passin pel Marc. Veniu a tenir vosaltres i ja... Sí, exacte. Però parlem d'altres coses que si no ens deprimirem. Sisplau. Rogeli, jo tinc la teoria que el barri de Gràcia se sustenta per 3 pilars. A veure si estàs d'acord. Aviam. El primer seria la superioritat moral amb la que els graciencs vivim al barri respecte a la resta de Barcelona. Estem preocupats pel que el barri està perdent ànima, sí, però alhora sabem que continua sent el millor puto barri de la ciutat. Ara ho has dit. Oi que sí? Aplaudiments, home. El segon seria el Club Esportiu Europa. Sé que molta gent discreparà, però tenir un club de futbol històric com l'Europa, encara que no en siguis seguidor, afèrrim també alimenta el sentiment i la vida de barri. I sempre és interessant veure com volen les ampolles de vidre quan hi ha una Europa Sant Andreu. Això és veritat. I el tercer, i amb el que ens centrarem avui, és la música. Ja hem dit que el barri de Gràcia és un dels nuclis de la rumba catalana, però els grups i artistes que s'han gestat entre aquestes places van molt més enllà d'això. O sigui que, Rogeli, ara farem un repàs per alguns dels grups que han anat sortint del barri en els últims anys i m'hauràs de dir si els escoltaries o no, o si ja els has escoltat, en funció del teu gust musical. Vale? Endavant. Vigila perquè alguns dels membres estan entre el públic, em consta. Entre el públic o entre la mateixa organització. Sí, o darrere nostre. Comencem amb aquesta. A veure. I és que és una excusa de merda, i és que és una excusa de merda, i és que és una excusa de merda que t'has inventat. La Federació de l'Espai i el Menhir, FEM, és un grup que em consta que està bastant mort, no? No, ahir van fer un concert. Però per Festes de Gràcia sempre revifa. Vale. Van tocar de fet ahir. Escoltem una mica més, a veure com sona. I un cop més has arribat tard i sembla que no passi res, que ja n'estem farts. Una mica de rabadab i una mica d'humor, això és FEM. Rogeli, què et sembla? Els havies escoltat? Pues ja, sí, els he escoltat. I em sembla de puta mare tornar a sentir música tocada amb instruments de veritat, acústics, i que està fent una rítmica, un patró que ara mateix no se sent gaire. Abans sí que sentia més, però ara ja s'ha perdut una mica... Abans se sentia més? Sí, jo penso que sí. Sí. Molt més. Doncs, ara es pot sentir, però vull dir, abans era molt més comú, fins i tot. llarga vida FEM, doncs. Llarga vida FEM. Llarga vida fem. Passarem a la següent. Que no els fems. Que no els fems. Passem a la següent. Xica. Com diu? És la que et saps de memòria? Trigarà a sonar. És la que et saps de memòria o no?
I diu així. Hip-hop als cascos des de que tinc ús de raó. Ara faig valer valors que abans no concebia. La fusivitat em portava a l'acció. Trio hip-hopero per excel·lència del barri de Gràcia. Això és fantàstic de lírica de trobadors. En Jan, en Kobi i en Rubaluba. Mira un com aplaudiment. s'estimen a lírica. Aporten el pessic de rap que un bon barri necessita. L'edat mancava, però el porter no es percatava. Accedir a la sala implicava victòria i rimar sobre ritmes vastos. Per cert, recomano molt l'àlbum que van treure fa poc més d'un any. Es diu Com t'ho diem. Si el voleu escoltar, toquen a les 8:30, em sembla, no sé quin carrer de per aquí. Avui, quan acabi això, tots cap a lírica de trobadors i ja ho tenim. I després que tornin aquí. Rogeli, què et sembla? Home, t'he de dir que he tingut el gust i el plaer de tenir com a alumne a un dels seus membres. És veritat. Que corre per aquí. Que corre per aquí. Aleshores, doncs, evidentment, sí que es conec i és un so molt de New York, però aquí a Gràcia. New York. Hòstia, bona definició. I llavors vull dir, no, els conec, les lletres, les maneres i tant, i tant, i tant. Endavant. Endavant. Estic amb ells. Endavant, lírica. Endavant, Ja ho lírica. sap el Jaume. Passem a la següent. Has triat la meva preferida, eh? La coneguda banda del barri de Gràcia al·lèrgiques al pol·len. Això que sona és una cançó que es diu Els teus errors i em consta que actualment cap de les 6 membres d'aquest grup viu al barri. Però no passa I m'han res. dit que digui que és a causa de la gentrificació. Vale, o sigui va. que altra vegada fac gentrificació. Fact, vale? fact. L'últim cop que van tocar Festes de Gràcia va ser el 2023 a la plaça de la Vila i no sé si aquest any en concret avui tocaran al carrer La Perla, Em sona. és a dir, aquí, a les 11 de la nit. Aquí sobre, Insisteixo que no ho sé, Rogeli. Es pot dir? Perfecte. Ah, no es Molt podia bé. dir. Les coneixies? També les conec. Conec a una d'elles molt, que és la Emma Dotres. Home, i tant. Llavors també les conec i, bueno, evidentment, sé qui són i m'agrada el que fan. I és un grup que actualment, el darrer any, s'ha posicionat bastant entre la gent. Llavors, vull dir que està molt bé que estiguin aquí i si toquen avui, si passo per aquí, la saludarem. Molt bé, perfecte. Molt bé, un Molt bé. aplaudiment. També per les al·lèrgiques. Un aplaudiment per les al·lèrgiques. Passarem a la següent, a veure si et sona, Rogeli. A veure, Sonrían, señores, que ya ha llegado la Navidad. Sacar las copas del polvo y hagámosla brindar. Sonrían, señores, que ya ha llegado la Navidad. Això, Rogeli, em sembla que et sonarà una mica tenint en compte que un dels membres de Tupica és ni més ni menys que el teu fill. això diuen. Això diuen, eh? Això diuen. Sonrien, senyores, que ja ha llegat la Navidad. Ara mateix pagaria molts diners perquè arribés la Navidad, perquè m'estic desfent d'una manera preocupant. És molt preocupant, sí. Què tal Tupica, Rogeli? Molt bé. Mira, t'he de dir que estava preocupat ja perquè aquí a Gràcia, que és un barri evidentment rumbero, encara no havia sonat res de rumba i estava ja una mica amoïnat. Us anava a dir, compares? Ho hem fet, com ho va hem això? fet. Però Tupica estava... M'imagino que ve ara, vull dir. Sí, Tupica és un grup mític que la gent d'aquí de la Contrada coneix. És un grup que és com el Guadiana, que apareix i desapareix. Té la gran virtut que quan arriba a les Festes de Gràcia apareix, no? I fa una actuació estel·lar. Rebrota. Tothom queda com enamorat. Ai! I llavors desapareixen, que fan molt bé, perquè com que han fet molts calés en la seva vida anterior, Clar. es poden retirar els seus aposentos i a les seves possessions. Els hi has fet alguna mena de classe, tu? Segur. No els hi cal. cal. Aquests saben més que el Lepe. També és veritat, també és veritat. Molt bé, sé que me'n deixo molts, no us preocupeu, ja els farem l'any que ve. Molt bé. Visca la música que es fa gràcia, sisplau. Un fort aplaudiment per tots aquests grups. Visca! Què farem, Albert? Doncs el que fem sempre, no? Nosaltres avui estem consumint aigua de moment, però Sí. tenim una cervesa amb la que col·laborem, que també es fa al barri També és de del barri, Gràcia, també és del barri. que es diu Que us follin, no sé si et sona. Una IPA així... Una IPA, Una IPA, d'aquesta del barri. Pale Sí, ale, que té un simi de logo. Llavors vam casar molt bé. Perquè... Està molt bé. Sí. Aquesta no la coneixia, Jo us dic ara, doncs- aquesta no la coneixia. Doncs té una cervesa que es diu la 155 i nosaltres tenim 155 preguntes. És veritat. En aquest programa només bevem que us follin. I si no us agrada, doncs que us follin. Rogeli, Com com va he la dit, dinàmica? 155 preguntes, et demanem que ens diguis 5 números de l'1 al 155. Comencem pel primer. Va, el 5. El 5. El 5. Contra què lluites dia rere dia, Rogeli? Contra l'avorriment. Contra l'avorriment. Hòstia, molt Hòstia, tens temps per avorrir-te, això està molt bé. Perquè això ja No. No, com que l'evita, vull dir, l'evita. O sigui, l'evito. L'evites, És allò... l'evites. Sí. Perfecte. Segon número? El 13. El 13. El 13 diu...
És bona aquesta, eh? Una de les teves pel·lícules preferides. El Padrino. El Padrino. El Padrino. Quina? Ningú ha vist la 3. És una teoria que tinc jo. Tu has vist la 3? Incorrecte. Incorrecte, has vist la 3. Nosaltres a casa fem cada any Visionat de totes visionat de les totes, és com una mena de ritual que tenim Molt bé. i llavors, sí, hem vist totes les Les tres, seguides. Molt bé. Tercer número? 207. Hòstia, em sembla que no hi és perquè és de l'1 al 155. M'he descomptat. M'he descomptat. Però la buscava el tio, la buscava. 94, va. 94. Oh, molt bona pregunta. Ah, Et toca, em toca a mi? Sí, Ah, sí, perdó. sí. Quins són els teus sobrenoms? Si en tens. Perquè el teu nom ja té prou carisma com per buscar-te un sobrenom, eh? No tinc... AKAs. No tens sobrenoms. No tinc sobrenoms, així, no... De petit et deien alguna cosa. Al grup no us posàveu sobrenoms? Bueno, com que feia classe, el profe, però... El però, professor, però, bueno, el però vull dir que professor. no, però... Ningú Que tampoc profe. era Ja. universal i genèric, era una Clar, cosa... clar. Profe! Molt així, no? Clar, Sí, profe. sí. Jo també deia profe No, quan als dius profes. tu, amb el nom que tinc, és bastant... no. Ja, Home, no ja cal, és tot. no cal. Nom, sobrenom, àlies... Clar, si et dius Marc, potser sí que necessites un Sí, sobrenom. necessito uns quants. Però... Si poses Dius Rogeli, Albert, també. No, no. és un avantatge. Poses o dius Rogeli, no cal posar cognom, ni, Ja està. ni adreça ni telèfon. Com et dius? Rogeli? No, però el teu nom de veritat? Com és? No? Exactament. Va, el quart número. Quart número. Va, 155. Fem l'última, Hòstia. no? Vinga, va. Vinga, aviam. La pregunta xunga, ja veuràs. Sí. Va, la pregunta és, quan hi va haver la declaració unilateral d'independència que va durar 8 segons, Sí. tu ja estaves d'acord o ja estaves en contra? En Que posteriorment es va aplicar en el què es declara- 155. Però en què es declarés, no? És a dir, anar a tope En què es declarés, anar sí, a tope amb la DUI. O no a tope amb la DUI. Bueno, en aquell moment t'he de dir que, sincerament... molt calents tots. Sincerament, tothom estava molt calent Sí. i el dia... Jo parlaré del dia 3, Vale. no del dia 1. Jo parlaré del dia 3. La vaga. La suposada vaga general, Sí. que hi érem molta gent, i quan vaig veure el percal, com d'altra gent, que vam veure el percal que hi havia allà, que qui havia de ser no hi era, Va fer mal. compara, deixem-ho estar, deixo estar. Deixem-ho Ja ho estar. vas pensar el dia Deixo 3, estar. El dia 3, eh? Deixa no, estar. És que és avançat el seu temps. Ja, Deixo ja ho estar, deia. saps què et vull dir? Això és com jugar a les cartes, o fer un joc, te vas allò, dius, si jugues, fas una mà, 2, 3, 4, 5 i perds, ja jugarem demà. Plega, avui plega, demà ja jugarem. Doncs demà ja jugarem. No ho sé, eh? Em jugarem. serveix, em Sí, serveix. sí. La A mi resposta em serveix. A mi també. I ara sí, últim número, de l'1 al 155. Pensa-te'l bé. El 25. El 25. El 25. Em toca a mi, Marc? Et toca a tu, sí. Mira, jo la canviaré. És Paul McCartney. Ja que hem parlat dels Beatles... No, és que és una merda de pregunta, sincerament. Ja que hem parlat dels Beatles, no sé si saps que hi ha una teoria, que és que Paul McCartney va morir. Tu creus que està viu o que està mort, Paul McCartney? És com Elvis, que encara està viu. Tu Exacte. confies, eh, que Elvis, està sí, viu? Elvis està viu. Està viu. L'han vist per molts llocs. I Michael Jackson. Per Nova també York, i diuen. Michael Jackson també està viu, i Prince també, estan tots vius. Estan tots vius. John Lennon té més dubtes perquè aquell fill de puta el va fotre allà directament. el tiro va passar de banda i banda. Sí. Bueno, això són aquelles teories que van sortir de... Sí. Bé, Res. la gent té ganes de parlar, és maco que la gent parli, que es comuniqui, Molt ben dit. visca la generositat Visca la generositat. i digues el que vulguis. Escolta, Perfecte. tenim molts aforismes d'aquesta secció que hem fet. I ara, per acabar aquesta secció, Sí. et demanem que ens diguis a qui li diries que us follin. És a dir, a qui enviaries a la merda. A qui li diria que us follin? Sí. Sí, en sentit negatiu. És que no tenim la cervesa, però... En sentit negatiu. Sí, sí. En sentit negatiu no li diré a ningú que us follin. A ningú. Ara, vosaltres sí que us diria a vosaltres dos que us follin perquè ara ja va acabar el programa i ens n'anem. Doncs també em Pues va em com a serveix. No, però vull dir que, a veure, Pot ser un concepte, no cal que sigui un ésser viu, eh? És a dir, no sé, bueno, mira, el Mira, racisme. aquí, a la gentrificació. va, però, sí, però Ja, no. entrem en... Sí, ara, per exemple, que us follin a la guerra, que us follin a el que està passant a... Tòpic. Ja. Tòpics, no entrem aquí, no? Tòpics no. Mira, el D'acord. que us deia, que us follin a A vosaltres. nosaltres. Ens follen a Em sembla- nosaltres. Em sembla bé. Perfecte. Em sembla bé. Perfecte. de bo. Rogeli, gràcies. Gràcies, públic. Gràcies, públic. Em sembla A que ara vosaltres. no hem acabat del tot. No, no, no. Perquè, Rogeli, tu has portat una guitarra. Sí, aquí està.
Teníem sobre la taula al principi. La que teníem sobre la que taula. ara s'ha aparegut de manera, virtual. Sí. Doncs l'escoltem, no? L'escoltarem. L'escoltarem, sí, home, i tant. Voleu que fem una cançó? A mi m'agradaria bastant, però el que passa és que no sé quina. La farem plegats. Sí, Vinga. segur que la coneixeu. Mira, m'agradaria Veure una mica, per escurar la gola. veure una miqueta, això una, i farem una cançó Que l'acompanyin, sí. i que ens acompanyeu. Va. I tant. Home, Clar, ha vingut si hi ha més guitarristes, que Un pugin. momentet, pugin tots un els momentet. guitarristes del cafè. Si puja gent a l'escenari, que tingui documentació, perquè acaba d'haver un indocumentat que no pot pujar. Aquesta persona no penso que tingui No sé de qui es tracta i m'estic espantant. el charm de pujar a l'escenari. No el veig. Bueno, és igual, deixem-ho estar. Estava dient Sí, que farem una cançó que per mi és el paradigma de la rumba catalana, vale. Hòstia, vaig que a buscar la lletra perquè... és el Muerto Vivo, i vosaltres cantareu Home, el amb mi, Muerto la Vivo. sabeu. Sí. No heu de fer cap esforç, només heu d'obrir la boca, deixar-vos aportar per no estava mort, estava de parranda, i hi ha un moment que diu, i no estava muerto, no, i així, vull dir que ho fareu de collons. Ho farem I si la tot gent el del públic, públic. aquests simpàtics que sí, diu que creguin que són, si no volen se pujar, l'estaran. o des de que baix Va, cantar, va. que cantin, vull dir que Endavant. cap problema. El que Ara, hi ha un sigui. tema molt guapo que aquesta gent, els simis, els déus i simis, Sí. els compares aquests Sobretot d'aquí, simis. Compares. no sé com volen que aguantem el micro tocant la guitarra. Jo crec que ho farà l'Albert. Em tocarà. Tinc bon braç. A veure, No, ja Jaume, toca. espera un momentet, Jaume Girons, Jaume. Tenim algun peu de teniu un micro? pet de micro simpàtic per aquí per posar una girafa? Intueixo que sí, perquè s'estan movent coses. Sí, s'estan movent coses. Exacte. Aquest carrer és un carrer que hi ha de tot. Jo he de dir que molta gent ha passat per aquí, eh? Molta gent, sí. No falta I de molta res. s'hi ha quedat. I m'ho puc imaginar perquè tinc una percepció. No, hi ha una conversa aquí brutal amb algú del públic que no sé... Jo ara no sé què està No, passant. aviam, estet, per vosaltres, Estic una quan tu mica estàs en un perdut, lloc en Rogeli. públic, això és com un bolo. Vale. Tu has d'interactuar amb la gent. Si És no veritat. interactues és molt avorrit, no? Sí. Oi que he vingut a interactuar vosaltres? Dieu coses, vull dir, podeu dir el que vulgueu. Heu vingut a interactuar. Exacte, nosaltres també fem el que es doni la gana, però Ens estan muntant mira. coses? Sí, molt bé. aquest home... A posar en dret o assegut? Bueno, això serà espectacular. Assegut. Assegut. Hòstia, Marc, jo no sabia que passaria això, eh? Tu sí? Jo bueno, sabia que cantaríem, segur. Bueno, és que abans ho fèiem, no?, cada programa. Cantàvem sempre una cançó, Rogeli, però... Bueno, m'interessa. No sé si ho sabíeu, que abans cantàvem una cançó al final del programa i fèiem una cançó cada cop. Hem fet... Quants capítols hem fet? 83 Doncs oficials. devem tenir, no sé, Pues aquest serà 60 l'últim, perquè cançons. després d'això de cantar i del que hem fet avui serà l'últim. Us fotrem a fora. Sí, ja veurem. Insistim que si algú té una guitarra i vol pujar, que pugi, eh? Escolta, i que si algú vol comprar un globo... Hòstia, que Hòstia. fort, no? I si voleu cantar nosaltres, podeu cantar. És Clar, molt fàcil, clar. eh? La Va, cançó... canteu. Tothom se la sap, va. Va, Mira, hòstia. començarem cantant tots junts. L'acord fa així. Ai, no, ai, no, ai, no, no, no. Ai, no, ai, no, ai, no, no, no. Ai, no, ai, no, ai, no, no, no. Chavere, chavere, chavere. A mi papá el chocolate le pagaron su salario y sin pensarlo dos veces salió para magastarlo y una semana de juerga y perdió el conocimiento. Como no volvía a su casa y todos le daban por muerto. I com diu? Y no estaba muerto, no, no. Y no estaba muerto, no, no. Y no estaba muerto, no, no. Estaba tomando caña y le. No estaba muerto, no, no. Y no estaba muerto, no, no. Y no estaba muerto, no, no. Ay, chévere, chévere. Pero al cabo de unos días de haber desaparecido, encontraron uno muerto. Un muerto muy parecido, le montaron un velorio, que le rezaron la novena, le perdonaron su deuda, sí, lo enterraron con pena. Y no estaba muerto, no, no, y no estaba muerto, no, no, y no estaba muerto, no, no, estaba tomando caña y le, no estaba muerto, no, no, y no estaba muerto, no, no, y no estaba muerto, no, no, chévere, chévere. Pero un día se apareció, lleno de vida y contento, diciéndole a todo el mundo, se equivocaron de muerto, y el lío que se formó, y eso sí que es puro cuento.
su mujer ya no lo quiere y no quiere dormir con muerto. No estaba muerto, Estaba de parranda. Portuguela. Estaba de parranda. Y a mi papá el chocolate que le pagaron su salario, tú ves, no estaba muerto, Estaba de parranda. que su mujer ya no lo quiere dormir con muerto y no, y no estaba muerto, no, y no estaba muerto, no, y no estaba muerto, no, estaba tomando caña y le, y no estaba muerto, no, y no estaba muerto, no, Festes de Gràcia, y no Carrera estaba Perla. muerto, no, chévere. Mare de Déu! Un aplaudiment. Història, història. Rogeli, això ha sigut el millor que m'ha passat durant l'últim any. Moltes gràcies, guapos. Rogeli, tu has passat bé, ens ho hem passat molt bé. Molt bé, de veritat que sí. M'ho he passat molt bé i espero que vosaltres també estigueu a gust. Per Hem Déu. estat I molt que a la gust. gent... Heu estat bé, vosaltres? Heu estat bé. Com Tot cau. Com sap. A gaudir de les festes, que és el segon dia. Porteu-vos bé. Moltes gràcies. Ens veiem per aquí. I gràcies a l'Andrea. I gràcies a l'Andrea. I a tu, i als i a tots. tècnics. I al carrer, I a la i a tots els Perla, tècnics. Rogeli. I a Jana i a tothom. I puta Espanya! Ara! Adéu!